L'acompanya la regidora Oltra i tal com diu en el text de la moció, tornem a parlar del tema de l'aigua, tornem a parlar de la potabilitzadora, que ja ho hem fet moltes vegades en este ple, perquè és un tema que això sí que ens afecta i que, com dia el senyor Singles més endavant, sí que té una repercussió directa sobre els veïns de Carcaixent, sobretot els usuaris de l'aigua potable. A nosaltres també sembla que és escandalós, per dir-ho d'una manera suau, que els usuaris, que els que ens hem vist perjudicats per la contaminació durant tots aquests anys, que ens tinguem que pagar la solució a aquesta contaminació. Com ja us comentava en la comissió, crec que a ningú li ha d'haver entrat en el cap que els mariners, que els pescadors gallecs haurien tingut que pagar de la seva butxaca la retirada del famós fuel del xapapote quan tingueren la despeja del vestig. I això no és exactament igual, afortunadament, però al final també té moltes similituds el tema, no? I resulta que sí, ens han contaminat els nostres aqüífers, sempre estan beguent aigua contaminada durant més de 20 anys, hem estat suportant-ho, no se'ns ha donat una solució, ningú ha fet res al respecte, i damunt ara ens demanen que ho paguem, i el que és més escandalós, que ho paguem amb interessos. Una obra que s'ha fet amb els nostres diners, perquè és una obra que s'ha fet amb diners públics. La Generalitat crec que no és ninguna entitat financera que està per a guanyar diners. Això, quan un banc financia una obra, una finca, qualsevol altre tipus d'obra, evidentment ho fa per a guanyar diners. Però una obra que es paga amb diners públics per part de les administracions públiques, que ara vulguin cobrar el doble del que han invertit, és com a mínim escandalós. Pareix que és un atrac, per dir-ho d'una altra manera. Per tant, evidentment ens oposem i no entenem que es pugui fer d'una altra manera, i tampoc entendrem, perquè com que vostès en el seu moment diuen que anaven a votar a favor, després no volien debatre més passat, no sabem quina és la seva postura, però jo personalment espero que continuem donant suport, i que, és més, el que ens agradaria és que s'hagueren oposat allà on poden vostès fer-ho, perquè al final qui aprova això és el seu govern, que vostès s'hagueren oposat i que hagueren fet una pressió més forta i més contundent. Per què se'ns té que fer això? Per què se'ns té que maltractar d'esta manera a tots els habitants de la comarca de la Ribera i no es fa amb ningú més? Per què este greuge comparatiu? És una cosa que no entenem. És que no entenem que tinguem que estar pagant per poder beure de l'aigua del nostre riu, del que es passa per davant de la porta, que tinguem que estar pagant l'interès, mentre que el seu govern estiga donant 12 hectòmetres cúbics al sud d'Alacant per a que altres es facin rics amb aquesta aigua. És una cosa que no entenem. Estiguen regalant l'aigua des de l'Arcón i que després amb nosaltres s'estiga cobrant i damunt en interessos. Per tant, ja dic, espero que voten a favor, però el que sí que m'ha agradat és que haguem fet alguna cosa, haver vist on està aquest pes i on està la influència del PP i de tots els alcaldes del PP de la comarca allà a les Corts Valencianes. Això és el que realment m'ha agradat veure, una oposició real, que així al final entre Rus, Fabra, Siscar, no se sap molt bé qui mana en el PP, però els que sabem que perguem som nosaltres. Els habitants de la Ribera som els que sempre perguem. En aquesta guerra que tenen vostès muntada, els que perguem som nosaltres. I per a rematar-ho, desgraciadament, al final de tot és que això s'aprova en la llei d'acompanyament dels pressupostos, que desgraciadament la senyora Botella vota a favor en les Corts Valencianes. Clar, vindre així, votar a favor d'esta i de 10 mocions que hem estat presentant durant tot aquest temps, reclamant, sí, tot el que nosaltres hem dit, és de veres que vostès han donat suport, però no ens ha fet cap cas. El seu govern, ni en València ni a Madrid ens ha fet cap cas. Ni ens donaren la concessió directa d'aigua, el que suposa 7 cèntims més en este rebut, ni ara sense estar fent cap tipus de cas en el tema de les tarifes, ni a l'hora de muntar la mancomunitat aquella, en res. Per tant, creiem que una cosa són les paraules i és votar així i votar en moltes voltes com vostès diuen, no, és que demanem la lluna, és que votem per alguna que s'aprova en Madrid o que s'aprova en Brussel·les i això queda tan lluny, qui mos té que fer cas? Però no, això és una cosa i altra cosa és quan tu no agarra i apreta el botó i alça la mà i vota. I en aquest moment sí que té poder de decisió. En aquest moment es demostra en fets les coses i no en paraules. I això és el que desgraciadament, senyora alcaldessa, m'ha agradat veure en aquest cas. Moltes gràcies. ¿Alguna intervenció més? En primer torn, intervindré en nom del meu grup. En el plenari anterior vam votar en contra de la urgència d'esta moció
la senyora alcaldessa va ser la que va argumentar la no urgència de l'assumpte i el senyor Salom va fer una intervenció quasi fora d'acte sobre els paperots que ens toca fer alguns en el plenari de quan en quan, i jo me vaig quedar en ganes de poder-hi contestar. No vaig poder perquè el debat s'havia tancat i no va haver debat aquí, perquè la moció no va passar a debat, i ara sí que tinc oportunitat. Primer m'agradaria dir que en este plenari hi ha molts paperots, però que tots els que estem sentats així tenim paper protagonista, vull dir que així el reparto inclou a tots, i els papers se reparteixen també entre tots. Però justifique el que volia dir al senyor Salom i justifique, argumente un poc la postura del nostre grup. Quan en comissió informativa vam votar a favor de la moció, vam votar a favor i jo damunt de la taula vaig col·locar uns arguments, vaig dir, nosaltres no ens pareix bé que se repercutisquen els costos de la infraestructura, tot i entendre que la directiva marc de l'aigua inclou com a recomanació que se repercutisquen els usuaris els costos de les infraestructures que els afecten. I jo vaig dir, home, a nosaltres, Partit Popular, mos pareix bé que se faci això si és que és un criteri que a partir d'ara va ser general, va fer-se en tots, i que mala sort que siguérem el primer exemple en el que s'aplicara això a una infraestructura i repercutir el cost. Jo vaig dir, me pareixeria mal que no fos un criteri general, que fora com dius el Martí, no s'ha fet mai i ara que ens toca pagar. I ens pareixeria correcte en cas que fos un criteri general, tot i dir, home, i que mala sort que siguin els primers. Vam votar a favor de la moció i aquests números, i quan va acabar la comissió informativa jo vaig estar contrastant en la senyora alcaldessa alguns dels datos que la moció és molt extensa i es portava, no? Quan vam fer la reunió sobre el tema de l'aigua, jo us vaig comentar als companys de l'oposició que eren 3 les persones, que hi havia 4 que estàvem encarregant del tema perquè era complex. El senyor Juan Albert, que acudia a alguna reunió, el senyor Barrachina, que també, la senyora alcaldessa sempre, i jo en alguna ocasió. I ella va estar fent memòria d'alguns datos i jo vaig revisar i porto així totes les notes de totes les reunions, algunes, com la del senyor Juan Valero de Palma, que estava a l'oposició en la sèquia de Carpeixent, estàvem allí, i algunes a altre nivell, que vaig anar en la seva alcaldessa en València, en el senyor Comos, i en totes el preu de repercussió de l'aigua sumat el cost de les infraestructures, en totes les actes que tinc aquí que les porti i creguen que no me les ha copiat esta vez per aquí figura això, estaven ja fetes. Figura el dato 0,34, no figura 0,30 en ningú. 0,34, dient que en qualsevol cas, quan te repercutia el cost de les infraestructures que seria més avant, 1.000 litres d'aigua de la que vinguera bona no costarien més de 50 de les antigues pessetes. 0,34. Jo revise la moció del PSOE, en aquest moment es parla de 0,30 i que el compromís del president Fabra era 0,30 i que ara va passar de 0,30 i el 0,30 també me sonava i jo l'accepte per bo quan estem en la reunió. Després contrasta la alcaldessa i ella tenia raó. Però revise totes les notes i revise l'argumentari de la moció que n'hi ha així i és que no és de veres. Resulta que no és de veres. I anem als datos. Al final, el preu de l'aigua és que és el que demana la moció. No sé si vostès sabran en quant ha quedat el preu de la tarifa metro cúbic d'aigua, però que no són els 0,35 ni els 0,34, són els 0,30, 0,31 que diu així. O sigui que el que diu així que aprovem és el preu final de l'aigua en alta ara mateixa. Si no, podem contrastar datos perquè al fi i al cap és algo que dic jo contra algo que potser diu la moció, però en els datos que tinc jo resulta que el preu que és així. Un altre tema és que la senyora Botra diga no mos pareix bé que se repercutisca el cost de la infraestructura en l'aigua. En qualsevol cas quedaria molt per baix de 0,30, però en els datos que vostès tenen així i estaríem d'acord en que el preu de la infraestructura hauria o no repercutir-se segons el que he dit antes, el preu final de l'aigua és el que diu així. Este que se demana, no el que suposadament vostè diu. I s'incomplirà el que diu el president perquè serà 0,34, ho sumen, i el preu final total a pagar serà 0,35. No és així. Però és que
al final, revisant també més datos, resulta que el preu que estan pagant en València 1.800.000 persones és 0,40 i el preu que estan pagant en Alacant, que s'emporten l'aigua de l'embarcs i tot això, 1.200.000 ciutadans és 0,65. Cert, no sé, en Morro tinc dos, una part de dalt i una part de baix com vostè, però si volen que discutim de datos, jo els tinc així. Per no repetir lo de los canales del Taivilla, que el senyor Salón li va fer gràcia, i com no és d'ací, ja no ho tracta. Però es tracta els preus. És que no sé què veig ara per mi, que jo no parlo encara. No sé, però després si vol, per part de... Si no, no. No se m'enfadi, no, que tampoc li he dit res. Li ha dit que li vaig donar el dato d'una sèrie de coses i vostè m'ha dit, tu saps on està? I jo no em vaig enfadar, però me'n recordo. I me'n recordo del preu també. 0,40 en València, 0,65 en Alacant, 0,30 en Carcaixent. I la senyora Otra vol dir, és que en tants anys que portem a aigua contaminada, vostè sap quan va ser l'episodi de contaminació més fort per nitrats i en pesticides? Alcalde, senyor Vicent Pla. Senyor Pla, jo estic segur de que del PSOE. I jo estic segur de que faria lo impossible, home, per eixir d'ell. Després, senyor Bernic també era del PSOE i seguim en nitratos. Després, senyor Navarro, que no era del PSOE, seguim en nitratos. I després el PP seguim en nitratos. I ara no tenim nitratos perquè ens costa 0,30, 50 pessetes, 1.000 litres d'aigua sense nitratos. Que al final podem estar d'acord en les infraestructures, en el que vostès vulguin, però el resultat final és que per primera vegada en 40 anys n'hi ha aigua sense nitratos i val 0,30 més barata que en Alacant i que en València. I això ens altera i ens omple d'indignació i ens posa que sí, que les infraestructures podrien no repercutir-se i que seria més barat de 0,30. Però paguem l'aigua més barata i sense nitrats per primera vegada en la història. I això, doncs no sé, miren, no vaig a dir-los qui ho ha fet o qui no ho ha fet. Ha sigut un conveni de regals molt raro, una permuta. I ara anem a la concessió ISA d'aigua superficial. El bloc a favor, el senyor Castellut a favor, el senyor Albert a favor, el PSOE a favor i el PP a favor. I així tinc l'escrit d'avui que ens envia el secretari de l'aigua i diu: recordar que la Generalitat, a través de la Dirección General, ya ha solicitado a la Confederación Hidrográfica la concesión directa, siendo este organismo el competente para tal decisión, tal. I més per acabar, el senyor Martí diu que en cas de que ens donaren la concessió directa, tindrien que afegir-se 3 cànons que ara no paguem. Canon de regulación, tarifa de utilización del agua y convenio del Arcón en su caso. I diu que el preu final de l'aigua en concessió seria 0,30, el mateix que ara. Jo crec que els arguments... Nosaltres, per què votem en contra de la moció? Primera, perquè el preu que té l'aigua ara és el que vostès demanen.